càpsula informativa forma part d'un conjunt de càpsules on t'expliquem com pots solucionar els dubtes que tinguis en relació amb la teva documentació. I ara, en aquesta càpsula, t'explicarem l'arrelament per la formació. Què és l'arrelament per la formació? L'arrelament per la formació és una via excepcional per obtenir una autorització de residència un cop la persona es troba a Espanya. Aquesta via ens permet obtenir una autorització de residència per un any, però que no permet treballar amb el compromís que la persona durant aquest any faci un curs formatiu amb unes determinades característiques. Quins requisits s'hauran de demostrar per demanar aquesta autorització? Els requisits que cal complir per sol·licitar aquesta autorització són no tenir antecedents penals, demostrar 2 anys de permanència continuada a Espanya i signar un compromís per fer un dels següents tipus de formació que haurà de ser principalment en format presencial. D'una banda, et pots comprometre a la realització de formació reglada en el marc del sistema de formació professional, és a dir, formacions dirigides a l'obtenció de títols de formació professional, cursos d'especialització, certificats de professionalitat i certificats de competència. Cal comprovar que l'entitat que realitzi la formació estigui inscrita al Registre Estatal o Autonòmic de Centres Docents No Universitaris. Ho pots consultar a través del web d'Educació del Govern d'Espanya o al web d'Educació de la Generalitat de Catalunya. D'altra banda, et pots comprometre a la realització de formació per obtenir la certificació d'aptitud tècnica o habilitació professional necessària per a l'exercici d'una ocupació específica. Si resideixes a Catalunya, ho pots consultar a través del web del Servei d'Ocupació. Finalment, tens l'opció de comprometre't a la realització d'un màster oficial, cursos d'ampliació o actualització de competències i habilitats formatives o professionals en l'àmbit de la formació permanent de les universitats, així com altres ensenyaments propis de la formació permanent. Quina documentació caldrà presentar per fer la sol·licitud d'arrelament per la formació? Per sol·licitar l'arrelament per la formació hauràs de presentar, primer, el certificat d'antecedents penals del país d'origen o del país de residència dels darrers 5 anys, que hagi estat emès en els darrers 6 mesos. No hauràs de presentar un certificat d'antecedents penals nous si ja havies presentat anteriorment una sol·licitud de residència. Aquest document haurà d'estar legalitzat i traduït per un traductor jurat a Espanya, en cas que no estigui en llengua espanyola. No caldrà presentar el certificat d'antecedents penals i policials d'Espanya, ja que la mateixa administració els comprovarà. En segon lloc, el passaport, el títol de viatge o la cèdula d'inscripció. I en tercer lloc, també caldrà presentar el certificat històric de padró actualitzat que acrediti la permanència continuada. Si has viscut a diferents municipis, hauràs de portar tants padrons com municipis de residència. Si en algun període no has estat empadronat, pots presentar altres documents que demostrin la teva permanència, com una relació de cites mèdiques, certificats escolars en cas de tenir infants a càrrec, certificats consulars per tràmits que hagis fet al teu consolat, etc. I per últim, si ja hi estàs inscrit, la matrícula del curs formatiu, o, si t'has compromès per fer un curs formatiu, indicar-ne les característiques. En aquest segon cas, un cop ja tinguis l'autorització de residència, tindràs 3 mesos per presentar la matrícula a l'Oficina d'Estrangers. Quina durada té aquesta autorització? Aquesta autorització tindrà una vigència de 12 mesos que es podrà prorrogar una única vegada per 12 mesos més si el curs formatiu així ho requereix. Per exemple, si dura més de 12 mesos o, malgrat haver-lo cursat, no s'ha aprovat totalment aquest curs. Puc treballar amb aquesta autorització? No. Es tracta d'una autorització de residència que no permet treballar. Ara bé, és possible modificar-la a una residència i treball
Per poder-ho fer, cal haver finalitzat el curs i abans de que caduqui l'autorització, presentar un contracte de feina que garanteixi el salari mínim interprofessional per còmput anual, relacionat amb els estudis realitzats. Si compleixes els requisits, obtindràs una autorització de residència i treball. I què passa si quan finalitzi l'autorització de residència no he trobat un contracte de feina? Perdràs l'autorització de residència i estaràs en situació administrativa irregular. On haig de presentar la sol·licitud de residència per arrelament per la formació? Has d'acudir a l'oficina d'estrangers de la teva província amb cita prèvia, de forma presencial o telemàtica si ho fas mitjançant un representant autoritzat. Pots trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió. Si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.